Poemes i proses escrites en valenciana prosa que tots copiaran, des de Sor Isabel de Villena fins a Joanot Martorell. L'autor del Tirant lo Blanc se sabia de memòria fragments de les seues obres. Això vol dir també que Corella era el gran líder de València. Tots copiaven de Corella. El cas més destacat és la incorporació que fa Joanot Martorell de molts i variats fragments d'obres de Joan Roig de Corella a dins del seu Tirant lo Blanc. Amor cruel que els has units en vida, i amb gran dolor el viure els has fet perdre. Després de morts, tanca'ls al sepulcre. Estos són els versos finals de la seva història de Leander i Ero, el mite grec que Corella tradueix i adapta. Leander cada nit creua la mitja llegua de mar que separa Àsia d'Europa, nada des d'Àbidos fins a Cesto, per veure la seva estimada, fins que la natura revela contra eixe amor i mor ofegat. I justament aquest mateix epitafi és el que està present literalment així en el Tirant lo Blanc, en la part culminant de Tirant lo Blanc, al final de Tirant lo Blanc, quan Carmesina es llança sobre el cos present, mort, de Tirant, de final mort. Quan ho soterren, l'epitafi que posen és aquest. Leander i Ero crec que és l'obra més bonica de les proses mitològiques de Corella i pot ser de les obres de Corella. L'amor és essencial, és cruel, és un Janus bifront, però també quan et mira i somriu i fa sentir coses especials, també fa no només escriure proses mitològiques meravelloses com les de Corella, sinó també fer-nos sentir vius. La lliçó que Corella deixava entreveure en aquesta història de Leander i Ero és que l'amor-passió te du a la perdició.